Gràcies, senyora síndica, conselleres i consellers, membres del govern. Debatem en aquesta sessió de Consell sobre una de les principals preocupacions de la ciutadania, l'accés a l'habitatge. No és la primera vegada que ho fem, ni tampoc serà la darrera en aquesta legislatura. Ho considerem com una cosa positiva perquè es mostra que els diversos grups parlamentaris volem trobar respostes als reptes que planteja el canvi que s'ha viscut al mercat immobiliari en els darrers anys. Permetin-me, però, que els manifesti la nostra sorpresa per un fet que ens va cridar l'atenció en el moment en què es va presentar als mitjans aquesta proposició de llei. Ja abans que s'emetés el criteri de govern, ja abans, el grup parlamentari socialista ens va acusar públicament que la majoria del Consell la rebutjaríem únicament pel fet que havia estat elaborada pel PS. S'equivoquen. S'equivoquen. O bé volen equivocar el ciutadà. Un observador mal pensat podria afirmar que potser van fer aquestes declaracions perquè no estaven prou segurs de la proposta que presentaven, o fins i tot que ja la van proposar amb la intenció que el govern la rebutgés i així fer un discurs fàcil i populista. En paraules d'una consellera, aquí cadascú té les seves cartes i tothom fa política, senyora Gili. Bé, dono per suposat que han llegit el criteri emès pel govern, en què queda clar que se'ls ha tingut molt en consideració. De fet, com ha explicat el ministre, el govern l'ha analitzat de la primera a l'última lletra, i la conclusió és que aquesta llei simplement és un nyap. Un nyap. Per la part que ens toca, des del grup parlamentari demòcrata, també l'hem sotmès a extens anàlisi. I la conclusió que ha estat bàsicament la mateixa. Els motius són clars i contundents per rebutjar-la. Senyors consellers, els fons de reserva de jubilació, cal recordar-ho, és una garantia per als ciutadans d'Andorra d'avui i del demà que tenen el dret de percebre les seves pensions. Seria d'una gran irresponsabilitat posar-ho en perill. Creiem que la seva proposta sobre l'habitatge no només és una mala solució al problema, sinó que posa en perill el sistema de pensions. I per això la rebutjarem. Justament per això la rebutjarem. La proposició de llei socialista assegura que algunes decisions d'inversió del fons de reserva de jubilació han comportat pèrdues considerables i posa com a exemple l'exercici del 2018. Ho deia també el conseller Camp, amb corbata negra i amb veu d'enterramorts. Basant-se en això, això és un gran error de concepte, perquè l'objectiu del fons no és aconseguir la rendibilitat a curt termini d'un any concret, sinó a llarg i mitjà per sobre de l'IPC. Arribats aquí, hi ha dos aspectes a tenir en compte. En els darrers 10 anys, el fons de reserva de jubilació ha obtingut una rendibilitat anual mitja del 2,54%. I d'altra banda, aquest 2019, el fons de reserva ha recuperat les pèrdues del 18 i ha obtingut guanys, en aquest cas una rendibilitat per sobre del 6%, segons el darrer informe amb data 30 de juny. Per tant, la primera conclusió real de veritat és que la gestió del fons és més que correcta, a diferència del que vol fer creure el PS. Per altra banda, recordem que el fons té actualment vora 1.338 milions d'euros. Invertir un 10%, com proposa el PS, implica invertir més de 130 milions d'euros al sector immobiliari. Bàsicament, és treure 130 milions d'euros de les pensions de tots els ciutadans per posar-los, o per posar-nos tots, a fer de promotors immobiliaris i concentrar tot el risc en un mercat que de ben segur recorden la crisi que va causar fa uns anys. Sí, senyor López, vostè és poc seriós, sí. Però és que, a més, el fons de reserva de jubilació té com a una de les seves premisses diversificar aquestes inversions. Actualment té 800 línies d'inversió, 800. Destinar un 10% a un únic sector, en aquest cas l'immobiliari, n'accentua el risc, això estarem d'acord. Perquè ho concentra molt en un únic sector i, a més, ho fa dins el nostre país. Evidentment, també hem de fer referència al risc implícit pel manteniment de les pensions.
Recordem als senyors del PS que el fons és la base per les jubilacions dels andorrans. I els recordem també que el darrer estudi actuarial de la CAS exposa que el sistema entrarà en dèficit pels vols del 2023. Agafar un 10% és un risc. Repeteixo, un risc. Què passa si el 2023 ja cal recuperar la inversió? O fins i tot abans? Doncs que estarà invertit en totxo. Es corre el perill de tocar de mort el sistema de pensions. Són més de 130 milions d'euros de milers de ciutadans. Ciutadans treballadors, bona part dels quals hauran cotitzat durant dècades per tenir una pensió quan es jubilin. Volen que visquin patint per una possible reducció d'aquestes pensions? Doncs, lògicament, no podem invertir un 10% d'aquest fons en un únic producte. Però, senyora Gili, aquí cadascú té les seves cartes i tothom fa política. És així, no? I si es perden 130 milions d'euros, doncs miri, perduts. Doncs no. Davant les ocurrències cal responsabilitat. Nosaltres diem que és un risc. El govern diu que és un risc. I no som els únics. La mateixa comissió gestora del fons, després de reunir-se amb el PS, rebutja la proposició. I també el Consell d'Administració del Fons de Reserva de Jubilació la descarta de manera unànime. Així mateix, el Col·legi d'Agents i Gestors Immobiliaris, l'AGIA, ja ha expressat públicament que no veu clara la mesura com una solució efectiva per resoldre la problemàtica del sector. I també recorda, en declaracions a la premsa, que la CAS ha d'assegurar les prestacions i pensions de tots nosaltres. El PS ens dirà que defugim el debat i que rebutgem l'única proposta destinada a solucionar la manca d'habitatge. Res més lluny de la realitat. Que no s'equivoquin. Que el debat ja l'estem tenint aquí, al ple del Consell General. L'assumim i el seguirem tenint els propers mesos, amb propostes més coherents que les seves, això sí. El govern ja ha anunciat mesures concretes. I només, per exemple, els contractes de lloguer quedaran prorrogats un any més i només es podran apujar l'IPC. En aquest sentit, a més, l'executiu millora la mesura respecte a l'aplicada aquest any 2019 per evitar casos injustos. Però no ens quedem aquí. Compartim amb el PS que encara cal anar més enllà, més lluny, i recollim el seu guant. I tal com portàvem al programa de Demòcrates, també en termes similars als grups de la coalició, el govern ja treballa per tirar endavant l'Institut de l'Habitatge. I d'aquí en derivarà un fons independent, públic o privat, atractiu i que representi una oportunitat real d'inversió. En aquest fons sí que té cabuda, d'una manera més lògica, el fons de reserva de jubilació. Perquè la figura de l'Institut és la més coherent per gestionar un futur parc immobiliari, sense tocar les pensions a l'estil PS, sense tocar les pensions i sense dinamitar el sector. Però seguim amb més mesures. El govern va anunciar ahir la creació d'un índex de preus de referència al mercat de lloguer, un conveni amb un privat per fer habitatges per col·lectius vulnerables, la creació imminent d'una oficina d'atenció al ciutadà en aspectes d'habitatges i ajuts directes per a l'emancipació dels joves, entre d'altres. Per acabar, i retornant al punt inicial, ha quedat clar que no rebutgem la proposició de llei pel fet que vingui del PS. La rebutgem perquè és una mala llei, perquè no és una bona solució al problema de l'habitatge i perquè no estem d'acord en posar en perill les pensions de tots. En definitiva, perquè és una llei feta des de la improvisació i el rèdit a curt termini, feta com a titular, sense parar-se a pensar en les conseqüències. Per tot l'exposat, el grup parlamentari demòcrata votarem en contra, ara i sempre, de posar en perill el fons de reserva de jubilació. Gràcies, senyora síndica. Moltes gràcies.